Soc membre del Consell Rector de Som Energia. Empieza el viaje aquí en Lleida. Y en la estación de trenes de Valencia, de AVE, empieza el viaje hacia Barcelona. Viernes a las 2 de la tarde, comenzamos con el encuentro de grupos locales. Encontrarme con el resto. El divendres de la Rambla de Consell Rector. Un bus, un tren, un bus i l'avió. Avió número 1, de La Palma a Tenerife. Estamos en Barcelona y nos hemos encontrado, veo aquí al fondo, a mi compañera Victoria, la presidenta de Som Energia. Vamos a reunirnos. ¿Qué tal, Victoria? Hola, Antonio. Hola. Hola. Pues nada, nos vamos a la reunión que ya vamos, llegamos tarde. Les meves motivacions van ser les mateixes que em van portar a fer-me voluntari de la cooperativa. O sigui, és un projecte, des del meu punt de vista, molt transformador en molts àmbits. Per mi representa una transformació, evidentment, en el sector energètic. És sumar esforços per empènyer cap a la transició energètica i amb la situació de canvi climàtic i mediambiental que tenim és superimportant. Però a la vegada també és una eina, una alternativa al sistema capitalista, que per mi és algú superimportant, no? Aportar altres maneres de fer economia en el qual el centre, l'origen, el focus no estigui posat en el benefici econòmic, sinó en el benestar, en la cura de les persones, del medi ambient, i crec que és superimportant. Llavors, aquest tipus d'iniciatives s'han de recolzar. Llavors, això em va portar al seu dia a fer-me voluntari de la cooperativa, i amb el temps i amb la confiança presentar-me membre del Consell Rector per encara portar més. Vaig pensar que era una bona manera per conèixer més a fons la cooperativa i poder treballar d'una altra manera, diferent a com havia treballat en el grup local, amb també més responsabilitat, però també poder aportar més. Dar un pasito más, involucrarme un poquito más en la cooperativa. Em genera molta motivació i crec cada cop més en què Som Energia pot arribar a ser una peça clau en la transició energètica i en la transició social. Bueno, estar en el Consell Rector implica compromís i dedicació, això és cert, molta motivació també. Fundamentalment, lo que implica es tiempo, dedicarle un poquito de tiempo durante la semana, esas reuniones que tenemos online. Económicamente no supone nada, o sea, no percibo nada, pero tampoco siento que me gasto nada. Suposa molta responsabilitat, compromís. Es un fin de semana cada dos meses. Es además los encuentros de pues, la escuela, el encuentro de grupos locales. Y después durante la semana, pues a lo mejor pues un par de horas a la semana. Es a lo mejor está un poco pendiente del correo electrónico, pendiente del grupo de WhatsApp si hay algún tema importante que hay que sobre el que pensar. Cada cop que hi ha reunió del Consell Rector, em toca agafar les coses i baixar cap a Girona. I clar, per mi sí que implica un gran desplaçament, perquè només a Londres arribar a l'aeroport ja devem ser dues horetes, tres horetes tranquil·lament, després un parell d'hores de vol, després des de Barcelona a Girona amb tren. Però després quan torno sempre penso, ostres, ha valgut molt la pena. No només per la feina feta, que per mi és superimportant, però a part, una de les coses que a mi m'encanten de ser membre del Consell Rector és que em nutreix molt, o sigui, jo m'enriqueixo moltíssim. Per mi és un gran aprenentatge pel que fa a treballar en un equip, a cooperativisme, a moltes lluites que hi ha, no? a idees anticapitalistes, a lluita feminista, moltes coses. Vull dir, jo al final a vegades penso que rebo més que no pas aporto, no? I això fa que tot l'esforç basat sigui poca cosa. A mi em convença moltíssim, ho tinc claríssim. Per dir-ho així és el meu sou, no? Tot l'enriquiment que m'emporto, que si l'hagués de pagar no podria pagar-lo. O sigui, a mi m'aporta moltíssim. Jo estic segur que no sóc el mateix ara que quan vaig entrar al Consell Rector fa dos anys. Jo m'enriquit moltíssim. Mai havia pogut tenir una experiència d'enriquiment tant personal, però sobretot el que més valoro d'estar al Consell Rector és el treball col·lectiu que es fa.
l'organització col·lectiva i horitzontal que treballem des del Consell Rector, això enriqueix molt. No es solo los temas que tratas, ¿no? Sino es cómo se tratan. Es el cuidarse, ¿no? El cuidar los turnos de palabra, el cuidar los espacios, el cuidar el tiempo. La verdad que eso es muy gratificante, ¿no? Veure diferents tarannàs, diferents perspectives d'anàlisi, reflexions molt interessants i, a més, molt diferents totes. T'ajuda a guanyar criteri, t'ajuda a guanyar reflexió, t'ajuda a créixer també com a persona. I hi ha molt de feedback, hi ha molt de compartir, hi ha un aprenentatge i una formació que en molts casos és molt millor que el que puguis arribar a aprendre a les universitats o... Formar part del Consejo Rector és una experiència, la verdad que gratificante, muy enriquecedora. Es un proceso de aprendizaje personal y de crecimiento personal muy, muy importante, ¿no? Muy, muy bonito. Es el formar parte de esta pequeña familia, o de esta gran familia, porque realmente son muchos, ¿no? El poder ver otros puntos de vista, el analizar temas que son controvertidos dentro de la cooperativa, ¿no? Y poder formar parte de esa toma de decisiones, la verdad que es un honor, ¿no? Y un privilegio, yo creo. Per a mi és un privilegi poder estar formant part del Consell Rector, perquè jo crec que dona molt a la cooperativa tot el que puc, però rep més del que jo dono. La cooperativa a mi m'ha fet aprendre moltíssimes coses, m'ha fet créixer, m'ha fet conèixer gent meravellosa i m'ha fet també alinear-me molt amb el que jo sentia i amb els meus valors. Per tant, crec que és un luxe poder participar d'aquest espai. I el poder participar de esta cooperativa, de este momento, pues yo creo que, bueno, pues que me hace sentirme partícipe ya de lo que es la transición energética, ¿no? O sea que de demostrar que cada uno a su nivel pues puede dar pequeños pasos y puede participar. Y penso que forma part del Consell Rector també com a voluntari, però encara més quan assumeixes responsabilitats. És un orgull el fet de poder posar pedres, no?, a la construcció d'aquest edifici, d'aquesta eina. Doncs avui estem en un alberg a la Serra de Collserola, a prop de Barcelona, i anem a fer una reunió de grups locals. Bàsicament això el que és es troben representants de tants grups locals, els grups locals són grups de voluntaris, com sigui possible, i s'exposen certes idees estratègiques, per exemple, per la cooperativa. Y además con una sola máquina, ¿eh? Se estaba planteando presentación. Según tu tarifa, tienes un fijo u otro. Col·laborar amb l'enfortiment i desenvolupament de Som Energia, que és una eina de transformació del sistema energètic, amb això ja és obvi que estàs participant, estàs empenyent a la transició energètica, o com a mínim sumant-hi més eines, posant a disposició del públic en general més eines. Una de les coses més importants que crec que he pogut aportar una part, perquè sempre és col·lectiu, òbviament, és el fet de potenciar la participació, la transparència. El procés de participació per arribar a l'assemblea amb una proposta d'ordre del dia col·lectiva i dialogada, no? Per tot el calendari participatiu anual, etc. Crec que han sigut bones contribucions i necessàries per al moment de la cooperativa. També m'ha hecho mucha ilusión y también me ha gustado mucho que hayamos puesto un granito de arena en el tema del feminismo, ¿no? A nivel medioambiental yo destacaría todos los proyectos de generación que se han ido construyendo, pero no solo los proyectos de generación, la iniciativa de las compras de autoproducción colectiva y toda la labor pedagógica que desde la cooperativa se hace en temas de ahorro y eficiencia energética, ¿no? La cooperativa ha contribuido a un cambio de conciencia, a que las personas cooperativistas socias sean más conscientes de lo que consumen, y eso de por sí es un gran logro ya. Qué brutal, que se lo recomiendo a todo aquel que tenga un poquito de tiempo y ganas por pasar, ¿no?, por la cooperativa y
por dejar su granito de arena, la verdad que muy enriquecida. Yo recomendaría formar parte del Consejo Rector, sí, sin duda, a la gente que está motivada, que tiene voluntad, que tiene también compromiso. Conocimientos de cooperativismo y de democracia horizontal siempre está bien que se tiene, que se tenga, si no, hay que formarse en esto. Conocer qué significa estar un consejo rector y conocer también la dinámica y la naturaleza de Somenergia, ¿no? Que no es una organización al uso, sino es una organización muy especial. También creo que eso es fácil adquirirlo, aunque no se sepa en un nivel de profundidad, sino tener esa sensibilidad hacia esas cuestiones. Sin duda sí creo que son necesarias, sensibilidad hacia esas cuestiones de cómo nos organizamos, lo que es la cooperativa y voluntad de aprender. Que cuando alguien se presenta al Consejo Rector lo haga primero desde la humildad, es decir, aquí todo el mundo está para sumar y nadie es mejor que nadie, cada uno tiene sus visiones distintas y no hay mejores ni peores, hay que saber llegar al acuerdo. Creo que es importante la actitud que se tenga, más que las aptitudes personales, que cada uno tenga la actitud con la que se viene a sumar al proyecto. Yo siento que si nos hubieras preguntado de momento. Yo animaría a toda esta gente que se lo está pensando o planteando a que explore un poco más. Estamos súper abiertos a responder cualquier duda, cualquier motivación, porque de verdad que creo que es un lugar donde da miedo meterse porque la envergadura es grande, ¿no? Pero también que piensen que esto no es un lugar donde se trabaja de manera individual, sino que esto es una iniciativa colectiva y como todos los espacios somos mucha gente la que nos apoyamos y aprendemos conjuntamente. Entonces que se aprende, yo he aprendido mucho en todo este proceso. Sí, sí que ho recomanaria perquè hi ha persones que tenen un gran bagatge en el món de les energies renovables o en mons que poden donar molt de valor a la seva participació. I per tant seria un benefici per totes, no? Per la cooperativa i per l'òrgan en si, pel Consell Rector. No, pot ser que 100 persones de una zona molt localitzada quieran ponerse plaques fotovoltaiques en su... La verdad que me siento súper orgullosa y honrada de poder participar de este proceso, ¿no? Y de este momento de la cooperativa, o sea que para mí pues me siento muy agradecida, ¿no? De poder estar aquí. Los miembros del Consejo Rector son personas referentes en la transición energética, ¿no? No me esperaba que iba a encajar tan bien con gente tan distinta. Afortunadament m'ha tocat compartir aquesta experiència amb 8 persones molt formades, amb molta voluntat i amb les que cada una, no hi ha ningú que diguis aquesta persona no. Que tothom dins del Consell Rector té alguna cosa a aportar i això enriqueix moltíssim. Per a mi són amics, són referents també, son apoyos y son contrastes a la misma vez. O sea, en el sentido de que a veces no todo el mundo pensamos igual y para mí eso es una riqueza, ¿no? Porque me hacen aprender y reflexionar sobre mis propias ideas también. Y aunque no todos tenemos el mismo punto de vista y que discrepamos mucho y que hay opiniones pues a veces encontradas, pero el poder escucharse, respetarse y ver otras visiones sobre el mismo punto, la verdad que es muy enriquecedor. Y después, bueno, admiración profunda por ver que esas personas están dedicando su tiempo, ¿no? a esto tan bonito, ¿no? Cada reunió del Consell Rector em trobo amb els meus amics, o amb amics i amigues, ¿no? Vull dir, per mi és una relació molt maca la que tenim. Pues es verdad que el roce hace el cariño y... Això no vol dir que no hi hagi tensions, perquè quan es prenen decisions de gran importància, doncs les posicions s'han de presentar, s'han de discutir, però la relació personal és molt agradable i és molt enriquidora. Jo parteixo des dels principis de que si vols canviar les coses has de començar per tu mateix, llavors hem de començar des del que tenim més a prop i el que hi ha més a prop és el dia a dia, tots els projectes que es poden anar desenvolupant, la conscienciació, la formació, el donar a conèixer alternatives en les quals
realment semblava alguna cosa utòpica fins que van aparèixer i realment hi ha molta gent que hi creu, que s'involucra i que compartim el camí.